Jo havia jugat amb una pedra plana i fèiem un quadre a terra i fèiem unes ratlles, feien em sembla que eren 4. 3 en ratlla. No. La xarranca. Sí. I llavors a peu coix També. ho passàvem, Sí. ho passaven i feien números Era de l'1 al i 9. passàvem estona i la meva mare sempre em cridava que pugés, ja vinc! Ja vinc! Li deia ja vinc i no arribava que vinc mai. Clar, clar. I no lo passàvem molt bé i saltar la corda, també, Sí, jo Sí. també havia saltat molt la corda. i escampat. Els cromos. Sí, Els el cromos, cromo. sí. Patacons. Arrencar cebes no havíeu jugat? També, sí. Ah, Arrencar cebes. sí. Patacons hi jugaven els, més aviat Més hi jugaven grans. els nois. Els nois, sí. Tenien uns cromos que eren la capsa de mistos d'abans, tothom corria amb mistos. Sí, sí. Les capses de mistos a sobre hi havia un dibuix, doncs allò ho retallaven i era un patacó. Llavors feien, a terra feien un quadre i tiraven, cada un posava, els que jugaven, si eren 3, posaven 3 cartronets a terra i llavors anaven tirant. El que tiraven amb una peça quadradeta de ferro, amb una mica de punta, Sí. i havien de tirar i tirar-la I treure un... i que el cromo donés la volta. Ah, que donés la volta. Si donaven la volta, Ja guanyaves. se'l quedava per ell. Se lo queda. Llavors continuava l'altre. I també tirava i el que girava la carta, diguéssim, es quedava el patacó. El patacó. I a les boles? Això eren A les patacons. boles, el No meu havia home. jugat a les boles? El meu home tenia la ungla Caniques, trencada, les la caniques. canica. Caniques no. El meu home sí. Caniques no. El meu home havia jugat molt a les caniques. Sí. A corda sí, a I ahí corda saltar moltes corda, coses. mare de Déu. Saltar corda normal, a saltar a Jolit, que era el doble Sí, del ràpid, Sí, sí. el Aviam passar quan duraven. al passar la barca. Mira, una allà, l'altra aquí. I amb la corda, i una rodava i una altra se ficava per aquí i saltava. I cantaves la cançó. Sí, cantava. A la barrejada qui no entra, para. A la barrejada qui no surt, t'ha perdut. Sí. I entrava per una banda i I sortia, sortia per l'altra. I donaven la volta i començaven una altra vegada. Això es podia jugar en grup. En grup, sí. Però si tu jugaves sola, I que, havies d'agafar la i que no, corda i que no anar fent. perdessin la onda. Sempre, vinga, va, de pressa. Ui, i a vegades li donàvem la corda un cop a cap. Se tenían que entrar cuando la corda ya Sí, anava, sí. entrava. Jo havia fet molt. Com que no tenia res més per jugar, doncs jugàvem a això. Si tu jugaves a corda tota sola, doncs saltaves I feia i, bueno, una saltaves sola. normal, feies volta, Tu mateixa. I a vegades cantàvem la cançó Sí. aquella que deia Rei, rei, ¿cuántos años viviré? Soy pequeña y no lo sé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Fins que el cos et donava. Sí. Això, estava cansada. Però amb la corda, tot això amb la corda saltant. I si volies fer Jolit, era saltar, en comptes d'anar fent així, Uy. el doble de ràpid. Nosotros le decíamos eso, pan, vino y tocino. Pam, pa, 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 pa.